manifest s'oferiu en favor dels drets de les persones amb discapacitat. En el marc del Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat, les entitats i serveis especialitzats de la ciutat, els PRODIS, ADF, Associació Disminuïts Físics, Col·lectiu de Persones Cegues de Sant Feliu, Club UNES, Escola Tramuntana, Fundació Xanfra Sant Miquel, Llars de l'Amistat, Llar Can Llobera i el Centre Ocupacional Marquet Molins, adherides i compromisos de l'àmbit de la diversitat funcional, proclamant i denunciant l'actitud, situació de risc i exclusiu socials del nostre àmbit. Davant autoritats i ciutadania, exigim públicament els següents punts. En el marc de la celebració del dia 3 de desembre, feta anual per a celebrar el Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat. Primer, denunciem els processos en què la discapacitat cada cop es fa més invisible. No hi ha polítiques actives en favor de les persones amb discapacitat. Denunciem sobretot la marginació en què caben moltes famílies i persones amb discapacitat, en raó dels seus escassos o nuls ingressos, i com això els perjudica especialment, afegint una doble marginació en detriment de la seva autonomia personal. Denuncien els clars retrocessos en educació i feina per a les persones amb diversitat funcional. El fet que s'incompleix lleis i alhora no es fomentant polítics en xarxa per tal d'evitar expulsions, testimonia la classe de valors i projectes que potenciem. Demanem més diàleg i discussió de prioritats en el nostre àmbit, les quals són moltes necessàries en una època en què els més vulnerables només reben bones paraules. Demanem que el govern de la Generalitat i d'Estat compleixin en allò que empara la llei de dependència i promoció de l'autonomia personal, que és respectin potencial impuls de les polítiques actives per a la integració social i laboral, recuperant tot el que s'havia assolit a fins de la dècada anterior. Demanem a totes les administracions especial cura en el compliment de la nova llei d'accessibilitat aprovada recentment. Volem que aquestes demanes siguin recollides pels nostres plenaris municipals i siguin un punt de partida per als governs de la ciutat. Demanem de la igualtat d'entrar en el full de ruta de totes les administracions al servei de la ciutadania. Una comunitat que no incorpora la diversitat funcional no exercit plenitud cíviques i democràtiques. Per això que aquesta demana sigui un punt d'inflexió per a tothom.